És una de les poques cases del segle IX que encara existeixen senceres a Catalunya. Pere Vilamala és un empresari biguetà aficionat a les antiguitats. Fa uns quants anys va comprar la finca del Mas Puig de Taradell. Quan anava a restaurar-la va trobar una sèrie d'elements que el van fer sospitar que havia comprat alguna cosa molt especial. Vam comprar el que semblava una casa de pagès normal, no? I amb el temps ens vam començar a donar compte que no era una casa de pagès normal i ens van començar a sortir finestres tapiades, portals tapiats, finestres gòtiques, de fet la façana de la torre és gòtica i llavors ens ha sortit una casa intacta del segle IX. En Pere va encarregar estudis arqueològics i històrics per fer una restauració correcta, però va resultar que el Puig era una de les 5 masies que existeixen a tot Catalunya, de la qual hi ha documents del segle X. El Puig tenia una sola sala des del segle IX, tal com es feien llavors les cases. Al voltant s'hi va anar adossant altres elements, com una alcova, un oratori o una torre del segle XV. Un seguit d'elements que fan pensar que era propietat d'una família pagesa adinerada i poderosa al llarg d'uns quants segles. És un mas important, que són batlles del terme de Taradell, que hi ha un que és cap de remenses, pel que sigui, per a guerriller. En fi, és una família que va pujant i que es va pagant al segle XVIII, es va pagant, llavors és quan es converteix en un mas perquè deixin de viure-hi. En Pere pretén rehabilitar la casa de la manera més fidel possible i fer-la acollidora per ser habitada i visitada. Ara s'està elaborant un pla especial de protecció per declarar la casa bé cultural d'interès local, per poder fixar així les normes de restauració.